En Joan estava cada cop més enfadat i res feia que li passés. Així que va sortir al carrer i va començar a fer de les seves. Es va topar amb una senyora molt assenyada, que bé podria haver estat de la reialesa. I sabeu què va fer? Es va tirar un pet, just davant seu. Però això no era suficient per ell, així que, en creuar-se amb un nen, li va robar el seu bastó de regalèssia. La senyora cridava: Joan Torrelles, com t'agafi! El nen plorava: Joan Torrelles, on és la meva regalèssia? La ciutat bramava: Correu tots a casa! Ha arribat en Joan Torrelles! I en Joan, entre rialles, exclamava: Oh, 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 oh! Jo el que vull és venjança!